Nosaltres avui el que hem volgut fer és una jornada on expressar públicament quin és el nostre rebuig respecte al pla que ens està proposant per part de la Generalitat de Catalunya, que és una continuació precisament d'aquell pla en el que està en aquest moment en impàs. És a dir, hi havia un pla al 2007 que deia el mateix que està dient en aquest moment la Generalitat de Catalunya i que Europa ja ens ha dit de que no és suficient. I per tant, doncs, fins i tot ens ha obert un expedient administratiu per un incompliment de la directiva comunitària. El que no és possible per nosaltres és que continuem proposant mesures que ja s'han manifestat insuficients i que, a més, deixen d'una forma voluntària a la població a que, en funció de l'alarma que pugui anunciar el govern, doncs, que puguem actuar voluntàriament els ciutadans. Aquesta modelització de diferents zones, a on creiem que s'hauria d'aplicar la zona de protecció especial, és, on, és el que se'ls diu les UAPs, no? Zones urbanes d'atmosfera protegida. Això, de fet, el pla fins i tot les modelitza. Per tant, ni molt menys diu que no el pla. L'únic que diu és que no és la Generalitat qui ha d'entrar dins d'un ajuntament per dir-li mira, has de delimitar aquesta zona i fer-ho. No? Hem passat a una mesura explicativa, pedagògica, educativa, no? Que el ciutadà entengui quin és el problema i com a tal actuï, perquè no ens equivoquem. Avui parlarem de temes d'indústria, parlarem de mobilitat, parlarem del port, de l'aeroport, però aquí la gran peça angular és la mobilitat privada. Doncs la mobilitat privada, malauradament, només es soluciona quan el ciutadà entén que ell té alguna cosa a fer-hi i la fa. Si atendemos a los límites o a las guías que establece la Organización Mundial de la Salud, estamos muy lejos de cumplir sus objetivos. Y bueno, es decir, tenemos que tener las guías de la Organización Mundial de la Salud como referencia, pero es muy difícil cumplirlas. Tiene que ser un proceso gradual en el que Europa nos tiene que forzar a llegar a esa tendencia. El meu missatge realment és que amb la contaminació de les concentracions actuals que tenim de compostos tòxics, inclús diguéssim la barreja que pot formar la matèria particulada, amb els nivells actuals ja estem creant, diguéssim, efectes tòxiques. Això és molt important. De vegades mirem molt a les concentracions altes, estem accedint als valors límits i hem de fer mesures, però jo crec que el més important que passa cada dia, no? I Barcelona jo crec que és un constant de contaminants i aquí estem emetint molts compostos, estem formant, diguéssim, amb el tràfic, moltes emissions que van directament cap als humans. La contaminació atmosfèrica mata. Ja s'ha dit, no només quan excedeixen alguns contaminants de la normativa europea, les mitjanes anuals o diàries, sinó que mata en el seu conjunt. I així ha estat declarat aquest any per la OMS, dient la contaminació atmosfèrica és una causa de mort evitable.